Comencem l'entrevista amb un canvi de joc. Primera entrevista amb un jugador, Àlex Valeri. Donem la benvinguda a Canvi de Joc perquè és el primer cop que entrevistem un jugador, és així? Sí. Doncs un plaer. Si és el primer cop que entrevisteu... És veritat, això? Un jugador del primer equip, de Girona? Un jugador, parlem, Un jugador. A Twitch, no? A Twitch. Un canal de Twitch. Sí, doncs un orgull, un plaer i encantat d'estar aquí. Encantats nosaltres, Arnau Materià, Àlex Luna aquí al PGA, i ens interessaria sobretot conèixer la teva vessant més personal, de persona, no? Perquè ets una persona que ha debutat al futbol professional a Girona i continues vestint la samarreta del Girona. Com és això de vestir uns colors de la teva província? Doncs imagina't, no? És un somni complet, no? Al final, bueno, ja el fet de jugar a primera, de jugar a l'elit, és un somni que al final des de petit sempre un nen que comença a jugar a futbol doncs lluita per tal d'assolir-ho i bueno, i sobretot, no, siguent jo de l'escala i, com dius, no, tinguent aquests valors gironins de ser de la base, que al final vaig arribar en categoria a la B al Girona, doncs és algo maco el procés que he fet fins a arribar, anant passant etapes fins a arribar al primer equip i bueno, poder defensar aquests colors, aquests sentiments, és algo que és maco per mi, és maco per la meva família i que ho valoro molt. No? Estem parlant de Valeri, ho repassàvem abans perquè dèiem, potser, no sé si és el teu millor moment o si ho consideres així, però estàvem mirant les estadístiques, és que Valeri ja va debutar a primera divisió, ja jugava a primera divisió, sí. Després passa tot el que passa, però deies ara de l'escala, aquests inicis, o sigui, marxes o sigui, tu ja jugaves al Girona, no entenc, marxes al teu poble per desconnectar i al final, ho deia a l'entrevista, no, en Joel, és una passa enrere per fer-ne dos endavant. Totalment. Sempre li dic a tothom, sempre que parlo d'aquest tema, dic el mateix, que al final sense aquell moviment, no, d'anar a l'escala, d'anar a disfrutar del futbol, d'anar al poble amb els amics, doncs jo avui en dia no estaria aquí. Al final era un moment, si no recordo malament, tenia 15-16 anys, que havia participat, havia estat a les categories inferiors del Barça, després vaig estar cadet al Girona, i sí que és veritat que jo en aquell moment no havia fet el canvi físic encara, ho havia passat malament aquells anys i no trobava l'alegria en el futbol que poder tenir anys anteriors. No sé si és pel fet de la pressió que et genera, no, aquests contextos, no, siguent tan jove, en equips tan grans, i vaig decidir, vaig estar parlant amb els meus pares, que jo crec que la millor opció era tornar a l'escala. Sí que és veritat que en aquell moment doncs creus que poder el teu somni ja s'ha acabat, no? Al final anar a jugar de primer any al teu poble, inconscientment, no, o vulguis o no, doncs ja creus que segurament fas una passa enrere que després ja serà molt difícil tirar endavant. Però vaig estar en un ambient molt maco, amb els meus amics, amb l'entrenador que vaig tenir, en Pitu, em va donar molta confiança, vaig començar a fer el canvi físic que no havia tingut l'any anterior i gràcies a la família que em va apoyar en tot moment i seguia creient en mi, doncs el Girona es va seguir fixant en mi en aquell any a l'escala, vaig poder debutar també a primera catalana i després vaig tornar al juvenil de segon any al Girona, així que el canvi físic el vaig fer totalment, era més potent, era més ràpid i vaig començar a destacar molt, vaig estar convocat per la selecció catalana i ja fins juvenil A, filial i arribar fins a primer. Abans, és que em sembla molt interessant això que dius, o sigui, un nano de 15-16 anys que ve de jugar a les categories del Barça, o sigui, què és el que pensa? Perquè ha de ser frustrant, no? És el que deies tu, se m'acaba el somni, és molt difícil arribar a aquesta conclusió per un nano tan jove, amb les hormones com estan. Què és el que se't ve al cap? O sigui, se m'ha acabat el somni, què se't passava pel cap? Mira, si et dic la veritat, jo recordo els moments aquells que que al final en el poble era conegut també molt entre els amics, entre la gent més jove, no? Que venia del Barça, que havia participat al Barça, estava al Girona, i de cop i volta dir-li als teus amics o a la gent més propera que me'n vaig a l'escala, al poble, a la pitjor categoria, que en aquell moment segurament era juvenil, doncs és algo que en el moment et xoca una mica, et fa fins i tot certa vergonya en algun moment, perquè dius, joder, he estat tan amunt i ara, amb tots els respectes, estic jugant al meu poble, doncs en aquell moment va ser una mica dur, però jo crec que arrel del primer mes ja entrenant amb els companys i tot, vivint allà, jo és que al final necessitava tranquil·litat, necessitava tornar a sentir que el futbol em despertava emocions, em despertava interès
i el vaig tornar a agafar. Al final era riure, perquè era riure i disfrutar amb la pilota, no tenia aquella pressió afegida i bueno, també menciono molt a la meva família, però jo crec que també, o sigui, ells van fer també que creiés en mi mateix, perquè al final per qualsevol pare, ells venien sempre a veure'm al camp del Girona, quan jugàvem al Barça, però quan vas a l'Escala i te'n vas a jugar al camp del Bosc de Tosca, per exemple, dius, els teus pares no vindran, perquè és un partit al final amb col·legues que dius... I venien, i Ens venien. ha passat, Àlex, a tu i a mi, això. T'ha passat, sí. Fa 10 anys que no m'he de veure els meus pares. Ah, sí? Hòstia, doncs hi venien. I o sigui, veiem, entre tots plegats veiem que encara tenia opcions, que com he dit, començava a fer el canvi físic, era més potent, era més ràpid i feia coses interessants. Però clar, no t'imaginaves que segurament l'any següent tornaries al Girona i per sort va ser així. Sí que és veritat que al final casos com aquests, com el meu, és complicat, no?, que tornis al teu poble i acabis jugant a primera divisió, és molt complicat i hi ha d'haver-hi un cert punt de sort, que lògicament n'hi ha, però bueno, sempre diré que gràcies a allò estic aquí avui dia. Jo vull fer com un recopilatori de tot el que acabes de comentar, perquè passes etapes molt ràpid. Jo crec que agafes una maduresa en una edat que segurament no et tocava, que és retornar a l'escala per llavors fer dues passes endavant, anar a Peralada i anar al primer equip del Girona a primera divisió. No t'agafa una mica de vertigen ara que estàs aquí vestint la samarreta del primer equip a primera amb el braçalet de capità i mirant cap enrere tot el que has viscut? Tinc ara 22, a punt de fer 23 i clar, va tot tan ràpid que a vegades no et pares a pensar una mica en tot el que has viscut i com bé dieu, doncs ha sigut un procés que molt ràpid, o sigui, en 4 o 5 anys al final he viscut moltíssimes coses i coses que per un nano jove, no, amb aquesta edat, doncs assimilar-ho o saber aguantar la pressió d'aquests contextos o aquests moments és complicat, no? I a part de debutar lògicament amb el filial, fer bons partits amb el filial, després de debutar l'any d'Eusebio a primera, poder participar en bastants partits i crec que... 17 partits. 17 partits, crec que també a bon nivell i bueno, doncs és algo que tu pares a pensar i dius, hòstia, en aquell moment vaig aconseguir molt també, al final també, bueno, era una època, no, de molta inconsciència, que era molt jove, que no eres conscient de res, cosa que crec que ara ho valoro tot més, sé on estic, sé el que suposa estar o complir el somni i la responsabilitat que comporta, i a part d'això, dels moments esportius bons i dolents, que també n'hi ha, que n'he tingut, que tinc un moment de no jugar, de no participar, de sentir que no tenia lloc, però bueno, i a part d'això, dels moments dolents també he tingut lesions, no, greus, que vaig estar un any parat pels creuats, i bueno, sempre ho dic, que gràcies a això ara mateix tinc una maduresa mental i una capacitat mental que crec que em dona dins del camp, me fa elevar el rendiment i me fa tenir un control del rendiment que abans no el tenia, o abans sobretot estava molt nerviós abans de sortir d'un camp, i ara mateix em sento més tranquil i més segur. O sigui, tu, ara parlem, però el Bernabéu amb el braçalet de capità no estaves tan nerviós. Bueno, ja sí que estava nerviós, me'n recordo que m'ho va dir el delegat, el Galeano, m'ho va dir res, abans, a l'hora del dinar m'ho va dir, clar, jugàvem... Que series capità? Que seria capità. No ho sabies? No ho sabia. Clar, I vas dinar tranquil? No, vaig dinar amb uns nervis flipants, o sigui, estava nerviós. La pasta entrava allò... La pasta no entrava. A sobre em vaig posar pesto, no sé per què, a la pasta, i la pasta no entrava, encara menys. I me'n recordo que m'ho diu, i clar, al final era molt recent, perquè el partit era a les 4, el dinar que no sé si va ser a les 12 o així, i jo sabia que era titular ja des del dia anterior, que el míster per sort m'ho havia comentat, però no sabia que era capità, i ser capità en un context com aquest, al Bernabéu, jo que he sigut, que he estat molts anys a la base i poder aconseguir el teu somni d'arribar a ser capità i a sobre jugar al Bernabéu, o sigui, és un escenari impressionant. I me'n recordo, trucant als meus pares molt nerviós, dient-los que era una alegria, ells molt feliços per veure el seu fill seguint complir somnis, però crec que al final, un cop entres al camp, sí que hi ha nervis, perquè al final també estàs en un camp que vulguis o no imposa una mica a l'escalfament i tal, però un cop entres crec que a tot l'equip els nervis se'ns va marxar, vam demostrar una capacitat molt bona, vam competir en tot moment i per això vam tenir la recompensa que va ser l'empat. La resta és història ja, no? La resta és història, sí, i ho parlàvem abans amb l'Arnau, que clar, semblava que aquell braçalet
havia de ser per Valeri. Eren És curiós, festes... no? Fires, qui més portarà aquest braçalet? Clar, és que no el portarà ningú És més. una edició especial. Va posar el teu nom? Segur, claro. És que és curiós. No, ho hem comentat, juro que ho hem comentat. No, sí, bueno. No, home, està bé, Fires, home, era un braçalet especial, no? I ens ha donat sort aquest braçalet, amb la tonteria. Hem fet 3 partits amb aquest braçalet i 3 partits que hem tret uns resultats increïbles, 7 de 9, i, bueno, és algo especial, no? Que sigui en el moment que sigui, per la ciutat també el que comporta, estar de celebració, no? I veure com el seu equip també bueno, està sumant punts, i això també doncs, genera una alegria extra a l'hora d'anar a les fires, la gent i tot, i la veritat que és algo maco, i bueno, estic intentant apretar el Jota, aviam si m'ha deixat el braçalet per emportar-me'l, cosa difícil, però... Clar, és que és difícil també veure un jugador de 22 anys sent capità del Girona, clar. Sí. I tu veus jugadors, per exemple, m'ho invento, encara que acabi d'arribar Oriol Romeu, tot el que comporta aquest tio, clar, i veus que el capità és Valeri, saps? Com es porta dins? O sigui, dones ordres com a capità, ets el capità típic que veiem, jo què sé, rotllo Puyol, un capità... Com ets com a capità? Clar, com és Valeri com a capità? O sigui, tu ets capaç d'anar allà a Estuani i Oriol Romeu i dir posa les piles que... No. Vinga, remata-me una. Us esteu esperant molt de mi ara mateix. No, a veure, al final el que està clar és que hi ha 5 capitans a l'equip, que són els més veterans de l'equip, que bueno, ja sabeu qui són, no? Bueno, no els diré ara, però ja ho sabem tots, i és veritat que en aquell moment doncs, ningú d'ells participava, i en l'11 que hi havia, doncs, al final, per més antigüitat, per més anys que portava, doncs era jo, no? I al final per mi és un orgull, i bueno, les ordres, tot això al final les dona Estuani, les dona Verdado, les dona Juanpe, Juan Carlos, Borja, aquesta gent més veterana, que porta molts anys i al final tenen molta experiència darrere, i les ordres al vestuari sí que les donen ells, i després un cop al camp sí que intentes adaptar-te més, o al final el capità sempre és el que té més paraula per poder parlar amb l'àrbit, no? Al final és el que, si tu vas a l'àrbit, te tractarà millor o et tindrà més en compte, perquè al final portes el braçalet i tens la responsabilitat aquesta. I jo intento més que res, jo sempre al final animo els companys, intento ajudar-los, i en quant a parlar amb l'àrbit, doncs intento parlar amb ell en quant a decisions que poder no estem tan d'acord, intentar intentar discutir amb ell des del respecte, i ja està, per ajudar l'equip. Perquè una de les insígnies que el club també destaca molt a les xarxes, vaja, a la samarreta, és aquest orgull gironí, no? I aquesta temporada de gironins no n'hi ha tants com temporades passades. També és com una cosa afegida, no? Que tu, sent gironí, estiguis com representant aquesta bandera d'orgull gironí amb tots els joves que estan mirant el futbol, jugadores, jugadors, gent que es senti identificada amb la teva persona. Això també ho notes o va amb la teva maduresa personal del futbol ja? Sí, ho noto, no hi penso molt, però sí que ho noto en el sentit de que, ostres, jo crec que si li preguntes a un aficionat d'un equip de futbol que un dels seus capitans o un dels seus possibles capitans sigui de la casa, sigui de la terra i sigui d'aquí, que ho hagi mamat des de petit, i que sàpiga els valors i tot el que comporta estar en aquest club, i que hagi viscut els moments bons, els moments dolents d'aquest club, doncs jo crec que si li pregunta a qualsevol aficionat, doncs et diria que voldria un capità així, i no m'ho poso com una pressió afegida, al contrari, com un orgull, com algo bonic, no? De poder sentir, de poder aportar al club i a l'entitat i a tot el gironí, i bueno, jo estic molt content per això, sincerament espero poder portar-lo molts més cops i poder estar molts més anys aquí, perquè bueno, em sento molt còmode, estic molt feliç i com a casa enlloc. Retrocedint una mica, que arribi Valeri a la Copa del Rei, li foti un golaç a l'Atlético de Madrid. Clar, això jo, per exemple, ho celebro, però jo ho celebro a la Play. Però clar, tu viure en primera persona després d'on venies i tal... I ojo amb el gol, Clar, claro, que no és... Ojo amb el gol, Clar, que no estem parlant de qualsevol gol. Que no és un gol de rebot, que és un golaç. Que s'ha de tenir... S'ha de tenir també d'allò per... S'ha de tenir nassos. S'ha de tenir nassos. Sí. Que se li passa No, cap a bueno, és que encara recordo, i de veritat que em venen molts moments molt bonics, moltes sensacions. Me ve sobretot la imatge d'anar a la grada quan acaba el partit i d'anar a la grada als meus pares, quan acaba el partit, abraçar-los plorant, però plorant. Jo no havia vist mai els meus pares plorant tant d'emoció, i se'm van escapar a mi les llàgrimes
de la il·lusió que tenien del seu fill, del que havia fet i del que havíem aconseguit tots plegats. És el primer que se m'ha ve sempre que em parlen d'això, i després, lògicament, al final aquell dia jugues al Wanda, un estadi increïble, jugues contra jugadors boníssims, i l'últim que penses, sincerament, és marcar un gol. Jo al final era titular, estava molt content de ser titular, però no penses en marcar, i menys d'aquella manera. És que no ho penses. I jo crec que fins i tot l'acció, jo recordo que em ve la pilota, la controlo amb el pit, però jo crec que fins l'última mil·lèsima no penso en xutar. O sigui, jo crec que el meu pensament en aquell moment era controlo amb el pit, que baixi, me la poso a un costat o la passo, la centro o alguna cosa. I va ser l'última mil·lèsima de segon que golpejo i entra de la manera que entra. Clar, jo en aquell moment no era conscient, i de veritat no era gens conscient, i vaig a la grada, intento també, en aquell moment vaig pecar de juvenil, de xaval jove, d'intentar buscar els meus pares a la grada, que si estaven allà, d'intentar, se m'ha veu així, que estava perdut total. Però bueno, sort que van venir ràpid els companys a abraçar-me i bueno, per sort va sortir bé, i vaig dir, sobre què més vols? Vam eliminar l'Atlético i això queda per la història del club. I tens algun record físic d'aquell dia? Sí, lògicament me vaig quedar la samarreta, i sí, la samarreta crec que aquella me la vaig quedar perquè era per tenir-la de per vida. I no, físic sobretot, el moment amb els meus pares, aquell moment sempre el recordaré, les trucades, me recordo també el descans. Clar, jo vaig marcar el minut, no sé si era el 30 i pico o el 40, i arribo al vestuari, i clar, jo el tenia en modo vibració, i era una barbaritat. El tenia just que me tocava la cama, jo no havia tingut el mòbil tan a rebentar com aquell dia. Era durant els 15 minuts que durava el descans i estava el míster fent la xerrada, que va ser espectacular. I clar, després imagina't, vaig estar 2 setmanes per contestar a tothom, perquè va ser màgic, va ser màgic. Clar, potser, no sé si a partir d'aquell dia, però t'ha canviat la vida. Sí, jo crec que... O sigui, potser dins del dia a dia vius la teva vida normal, com sempre l'has viscut. Però és evident que t'ha canviat la vida. És evident, sí. Al final, bueno, jo ja estava participant, no? Però ja venia participant en alguns partits amb el primer equip a primera, però al final aquell partit és el que et fa el boom, el que et fa aparèixer en molts diaris, el que et fa arribar a molts jocs, a tot arreu, que molta gent et coneixi i bueno, ara sí que és veritat que en aquell moment noto un canvi gran en quant a passar de ser més desconegut a passar a ser una mica més futbolista, no? I tot el que genera i comporta, i jo crec que aquest va ser el punt on més segurament es va saber més de mi, no? Perquè hem parlat molt de passat, una mica de present i futur, perquè ens interessa molt el teu futur. Estàs ara mateix vivint també una etapa de primera divisió amb un nou entrenador, amb Mitchell. Ens pots explicar, no?, quina és aquesta relació que tens amb Mitchell, un entrenador que ha fet, ja ha dit moltes entrevistes que li agrada molt, no?, comptar amb la gent de la casa, amb gent que ha fet aquest pas, no?, de passar de baix a dalt. No sé, ens expliques la relació amb el tècnic? No, el bo que té... Jo sempre recordo el primer dia que va arribar l'any passat, que va dir, farem història. O sigui, va ser la primera, jo no sé si va ser la primera frase que diu, farem història. I el vam veure molt convençut. A vegades veus, depèn de quina persona que ho diu, i penses, hòstia, ho diu així, és una mica rient, però és que ell ho va dir convençut total de que faríem història, de que pujaríem, i jo crec que ja va ser un inici d'un procés, d'una etapa, doncs, que ens ha fet arribar a on estem, no? Transmet el missatge al jugador d'una forma molt clara, d'una forma molt sincera, d'una forma molt propera, tàcticament és molt bo, treballa molt... Bueno, és un malalt del futbol, no? Està mirant tot el dia futbol i bueno, treballa molt el tema tàctic, el tema moviments, el tema, bueno, de tot el que comporta el que és el futbol dins del camp, però a sobre després amb el jugador té un tracte especial, no? Té un tracte proper, intenta sempre buscar la millor solució per tu, buscar la posició que millor et sents o de la forma de joc que millor et sents per poder donar el rendiment, i treu rendiment, fa que tots estiguem involucrats dins de la plantilla, tant els que no juguen com els que participen més, i bueno, mira, jo li agraeixo molt, perquè al final, des que va arribar ell, crec que és quan millor he estat, he pogut participar més i crec que he fet un salt qualitatiu important, i bueno, sempre li agrairé i li segueixo agraint. I Valeri...
o sigui, pensa en el futur, et veus, clar, és molt jove, queden molts anys. O sigui, on es veu, se pone tope, Valeri, o dia a dia i ja veremos? Sí, no, mai em poso sostre perquè al final la vida mai saps... Des del que em va passar a l'escala, de passar de l'escala a ser professional, jo ja soc un clar exemple de que la vida mai saps per on et pot venir, quan menys t'ho esperes t'arriben les coses o aconsegueixes complir els somnis, i no em poso sostre, sí que és veritat que treballo el dia a dia per intentar ser millor, intentar millorar, com al final em queden moltes coses per intentar millorar com a jugador, i per ser més complet, però bueno, intento, com dieu, no? Treballar el dia a dia, seguir aprenent el màxim possible dels companys, de tot el que ens ensenya el míster, el cos tècnic, i bueno, ara mateix estic feliç aquí, què més vull, amb 22 anys he sigut capità, gràcies a Déu ara estic sent, bueno, estic participant des de dins del camp, que és un orgull a primera divisió, estem tenint bons partits, donem bona imatge, i poder tenir aquest paper ara mateix, doncs per mi ja és la glòria, i ojalà siguin molts més anys aquí, però com et dic, no em poso un sostre perquè no saps mai què et pot deparar el futur. No saps mai què et pot deparar el futur, no? Que ha dit Valeri, perquè estaves consolidadíssim amb altres entrenadors al carril, Sí. totes dues bandes inclús, i ara estàs consolidat en aquests últims partits com a extrem, també. Com t'has adaptat a aquesta nova situació? Entenc que segurament tens les esquenes més reservades, no? Amb un lateral. No sé, si ens pots explicar com t'has sentit a l'extrem. Sí, bueno, jo abans de jugar d'extrem sí que és veritat que sempre havia dit que al final la meva posició ideal era el carril, perquè al final allà tinc tota la banda per mi, tinc espai per atacar des de darrere, al final ets lliure en aquella banda, pots atacar, defensar, tens molt d'espai, i al final com a extrem crec que m'he sorprès estar a mi mateix, perquè no havia tingut molta participació d'extrem, sempre sí que és veritat que en anys anteriors havia tingut algun moment d'extrem dret, mitja punta, de mitja punta, és veritat. Estem molt ben informats, Sí, hòstia, ho teniu tot controlat, Però bueno, no, la veritat que em sento molt a gust, a sobre jo crec que l'esquerra també em dona un plus, no?, en quant a ser més perillós, en quant al regat, quan a l'arribar a zona 3/4, també puc jugar a la dreta perquè al final també tinc capacitat per això, però bueno, l'extrem és una posició que el míster m'exigeix a mi sobretot ajudar molt al lateral, estar junt amb el lateral, però que després quan tingui moment m'adona la confiança i em diu: nano, tu ets molt bon al duel, en l'1 contra 1, i és que el pots rebentar, qualsevol lateral pot rebentar. Sempre em diu això, me recordo l'altre dia contra el Bilbao, em diu: eres de los mejores jugadores que tengo en el duelo. Tío, a por él, me da igual si la pierdes, si no, pero eres muy bueno en esto, hazlo. I jo crec que et digui això em dona aquesta confiança per després intentar transmetre-ho al camp. Un Mitchell, un malalt de la zona 3, que diu ell, aquesta zona, que passin cosetes, no? I és el que diu ell, que és que amb tot el que diu és molt convincent, Mitchell, sí. Perquè parlaves de regat i tot això, però i de regals, per Reis, què hem de demanar als Reis? De Reis, de regals? No, o sigui... Pel Girona? Pel Girona, objectius o a nivell personal? A nivell personal, pues si és futbolísticament, doncs lògicament participar el màxim possible, que al final com a jugador poder participar és molt maco, i poder sentir l'estima de la gent, i col·lectivament, doncs, primer de tot, intentar assolir l'objectiu que diu el míster, sempre que ho diu sempre, los 10 primeros, i bueno, el punt 53 eren de punts, o 53, no? 53. Era 20. Bueno, era 20 ara, era 20 abans del Paron, però amb projecció de 53, no? Però amb projecció de 53, i jo crec que és una llàstima el Paron aquest que tenim ara, perquè crec que ara estava en el millor moment de la temporada. Però bueno, com a regal diria intentar assolir l'objectiu, i si ja és més amunt, jo crec en poder fer coses maques, perquè he vist que hem competit contra tots els rivals que hem disputat, i hem jugat contra els millors de la categoria també, i hem competit de tu a tu. O sigui, en el futbol res és impossible, i primer assolir l'objectiu aquest, i si per sort o per mèrit podem estar més a dalt, doncs que sigui així. Llavors hi ha una etapa que també hi hem d'entrar, i així s'esforcen els futbolistes, no? També, que és una etapa grisa, que és la lesió, que vas estar, ho has dit abans, una temporada a fora. Sí que és una cosa que costa a vegades de tornar a pensar-hi, no? Però com vas viure aquella situació? Vas veure molt apartat del futbol? No sé, com et vas replantejar una mica la situació? Si ens ho pots explicar una mica, perquè a la gent també li interessen aquestes coses. Totalment. Va ser una llàstima perquè... jo recordo aquella pretemporada a Manchester, que estava fent una pretemporada espectacular, que estava a un nivell
molt bo i que em veia amb molta projecció aquell any, amb molta il·lusió i que seria una gran temporada per mi, però aquella maleïda jugada a Manchester, no? que amb l'acció amb el rival, que em fa una mica d'empenta o em fa una segada i jo apoyo després malament, i recordo el dolor en el moment, que va ser algú que no li recomano a ningú, el dolor. Recordo que em van posar la màscara aquesta d'oxigen, del dolor que jo tenia, i recordo, ostres, l'operació... Hi ha molta gent que al final no ha sentit dolor, en aquestes... Jo vaig tenir una lesió que em va tocar bastantes coses, i recordo el postoperatori, estar a casa meva o al postoperatori allà demanant la morfina o el que fos, però del dolor que sentia, de veritat ho dic això. Després arribar a casa la setmana, quan ja m'ha donat l'alta per poder anar a casa, jo recordo aquella setmana que no... O sigui, era arribar a la nit i jo no volia, jo tenia pànic que arribés la nit perquè m'aixecava del sofà, que jo tenia la cama estirada al sofà, i quan m'aixecava del sofà, com que tota la sang me venia al genoll o no sé què passava allà, que era un dolor insuportable. Estaves fred, també. I sí, i plorant per les nits, els meus pares desperts, els pobres, jo dient esto es una mierda, parlant clar, no sé si me voy a recuperar bien porque esto es muy grave, i ara m'acosta trobar un moment per pensar en allò, però ara que parlem d'això i recordo allò, és impressionant, i és impressionant que hagi quedat tan bé, que en cap moment me faci mal, i li he d'agrair molt... Toquem fusta, sí, toquem fusta, però és increïble, no em fa mal mai, i li he d'agrair molt a... Primer de tot al doctor Cugat, que va ser el que va fer la màgia, I el que ha operat recentment a Juanpe, crec. A Juanpe. El doctor Cugat, una eminència de... Sí, una eminència. Estem en molt bones mans. Donar-li les gràcies per el que ha fet per mi, m'ha salvat la carrera esportiva, i sobretot el cos mèdic, tots els fisios, amb Oriol i l'Upon al capdavant, i tots els fisios, la veritat que és impressionant la recuperació, com em van ajudar, com estaven per mi dia a dia. Jo recordo a l'Uri vinguent a l'escala, a la piscina de l'escala, per exemple, a fer exercicis d'aigua mentre la gent s'estava fent allà aquagym d'aquest, sí, i nosaltres per allà enmig de la piscina. M'imagino la imatge, Sí, amb el gorro. Anaves amb gorro, A mi el gorro me queden horrible, sí. I jo anda que a l'Uri li quedava bé, a l'Uri. La mala punta que feia. Però, hòstia, recordo un moment d'aquells i després ho diré sempre, la meva família, tot el que feia. És que penseu que els 3 primers mesos, a part d'anar a Girona, també anava molts dies a Barcelona, i era quasi cada dia anar a Barcelona, perquè... No, 3 primers mesos no, però el primer mes, 2 mesos, sí que tenies que tenir un control més amb... Havies d'estar a prop de la Quirón, que és on t'operen, perquè estiguessin, saps? Perquè tinguessin un control diari de com estava evolucionant el genoll, perquè al final el primer mes és el més delicat, però, he d'agrair molt a aquestes persones i, lògicament, als companys per ajudar-me al dia a dia, i va ser un procés llarg, però que m'ha ajudat mentalment a estar on soc i a ser un jugador més madur i diferent. Ara estem encarant el tram final de l'entrevista. Que profund i que humà, Sí, això és important, perquè sempre sol parlar de coses positives, no? Transmetre... Això és important, saber que la gent a vegades passa per moments més complicats. En aquest cas, els futbolistes o les lesions. No es veu tot. Sí, segurament la gent no s'imaginava a Valeri amb un gorro de piscina, però tampoc s'imaginava, clar, ni tampoc s'imaginava el dolor, ni els plors per la nit, ni tots aquells moments que no es veuen, però que, clar, és que tu veus un comunicat del club que, a vegades és l'evolució de la lesió determinarà la seva tornada, però no saps que darrere... El que està empenyent, no, el jugador, la càrrega que té sobre. I ja ho que dèiem, anant carregant aquest tram final, espero que el xat us estigui agradant aquesta entrevista, nosaltres ho estem gaudint molt, no?, ara mateix. Estic com un nen petit i som més gran que ell. Està bé. Som. Volem tractar també coses de futur, hem dit, no? Clar i català, la renovació, com va per el Girona? La renovació al Girona? Sí, a veure, em queda l'últim any, lògicament, al final a l'estiu ja acabo contracte i el meu desig sempre ha sigut seguir aquí no puc estar millor que un altre equip, és impossible, estic a casa, estic aquí amb la gent que m'estima, amb la gent que m'aprecia, amb els companys estic molt bé, l'afició jo crec que em té una estima maca i estem en procés, sí que estem en procés de negociacions i això és molt llarg, lògicament, és una cosa que no és d'un dia per l'altre que es firma i ja està, al final s'han de parlar les coses, però va ben encarrilat, el meu desig és estar aquí i ojalà puguem arribar a un acord perquè seria interessant per les dues parts.